Senyor bisbe, vostè me va demanar els motius pels quals vull partir. Tinc que parlar un momentet amb el duc. La missa de la Immaculada és de mon pare, el cel sia d'està sempre. És mala sort que coincideixin els dos aniversaris el mateix dia, eh? Fals, traïdor. La cotorra, la xafardera. Caïn. Te rebentaré. Ah, aquesta porcelleta és de Sant Jeroni. Alerta. Valga'm Déu. Alerta amb això. Digue-li que vulguis, que m'ha pegat un infart. Gràcies, Sant Jeroni, gràcies. Això que més ens convé a tots és que me'n vagi. Que Déu ens empari. Mossèn Capellà, diumenge vespre a Ídia. Això no quedarà així.